Però bueno, la qüestió és que en algunes regions d'Àfrica hi ha una au anomenada honeyguide o ocell guia de la mel, vale? Que seria la traducció. Són una de les poques espècies que s'alimenten regularment de cera d'abella silvestre, vale? I són expertes en localitzar els nius d'abelles, però tenen una limitació, perquè els ocells no poden obrir els nius d'abelles sols i necessiten d'una altra coseta que els obri per ells, i aquí és on entrem nosaltres. Llavors, com ho fan, no? Doncs bàsicament els ocells fan uns crits especials per atreure l'atenció de la gent, dels humans. Però bueno, i després van volant d'arbre en arbre, marcant on estan els nius. Llavors, quan els humans detecten els nius i els obren, doncs què passa? Doncs recullen la mel, no? Que és el que ens interessa a nosaltres, i altres recursos que ens donen les abelles, però deixen restes de cera, de bresca i de larves al terra. I són el que mengen els ocells. Exacte.